Aquest any 2021 la Galeria de l'Òpera de Colònia serà remodelada. Això comportarà que la pintura de l'Andreu Ginastet sigui demolida també amb les reformes. Per això fem aquesta entrevista per comunicar i donar a conèixer què és aquesta obra que ha passat desapercebuda, què és aquest mural, què vol dir aquest mural i com tenim l'artista aquí amb nosaltres, ell podrà donar-nos una explicació des de l'interior i què suposa aquesta obra i la enderrocació d'aquesta obra. Doncs si vols comencem. Andreu, si ens pots explicar quins són els elements de la pintura. Què té aquesta pintura? La pintura aquesta té molts elements. O sigui, aquí enumerat tots els elements també és massa. En diré uns quants. Però, per exemple, hi surt una vàgina. Però com és aquesta vàgina? Primera, és enorme. Pot arribar fins a 3 metres de llargada, la vàgina aquesta. Per què? Doncs perquè ens hem d'imaginar no que és una vàgina perquè la veiem pintada de color verd, sinó que ens hem d'imaginar que és una planta, diguem que és la planta de la que sortim. Ja vaig fer una presentació a la Universitat de València presentant precisament la figura del caricaturista francès Honoré Daumier sortint d'unes vàgines enormes que també el sobrepassaven de molt i al darrere de les vàgines hi havia les picadores com a figures que també surten en aquesta pintura. És a dir, que els elements d'aquesta pintura són referents de diverses obres i de diverses escultures i pintures i dibuixos, de diversos esquetxos que he fet durant tota una època. I la vàgina aquesta, simbòlica, que és una vàgina molt alta, una vàgina de 3 metres per la que podríem entrar, la millor representació en va fer una artista francesa que es diu Niki de Saint-Phal, precisament amb una escultura que és enorme, de més de 50 metres de tamany, que és l'escultura que es diu Hon. Aquesta escultura es va presentar a Suècia en els anys 60 i era una dona estirada a la que tu podies entrar i havies d'entrar per la vàgina, precisament. O sigui, és la porta d'entrada a la vida o és la porta de sortida a la vida, i aquesta porta per la que entra tothom, la porta per la que entra tota la humanitat, la faig representada com a element simbòlic, pictòric, pintada de color verd, i és una vagina oberta. El que passa és que, diguem que és una perspectiva que poques persones tenen. O sigui, la vagina aquesta, molta gent fa l'amor, però no se la mira. I no sap que té aquesta forma. Jo convido a tots els homes a mirar d'entendre què estan fent, o sigui, de mirar-se una mica el que fan també quan fan l'amor, no? Després, un altre element és l'element de la boca. La boca aquesta és molt fàcil de descriure, també és una fulla verda, una fulla a més de ratlles blanques i verdes, i aquesta fulla té la forma d'una boca de dona que et vol besar. I a més acaba, el palet de la fulla acaba en una forma, diguem que és molt eròtica, una forma que podria ser la d'unes sabates de tacó molt alt d'una dona, precisament perquè el que vull lligar aquí és el concepte de que la boca aquesta representa una fulla de la natura i implica que nosaltres viurem mentre la natura ens besi, no nosaltres besem la natura, perquè no és així, o sigui, no som nosaltres que estem per sobre de la natura i li fem el favor a ella, no. És la natura que ens fa el favor a nosaltres de besar-nos, i d'aquest bes en sortim nosaltres. Per això la vagina és verda, per això la vagina és natura, per això la vagina és un full. O sigui, tot això està lligat. Després tenim elements com l'ull o la parpella, que amb aquesta parpella el que vull precisar és que la vida és una vida de canvis permanents i que aquests canvis són tan ràpids com precisament el parpelleig d'un ull. El parpelleig d'un ull és el que permet al cervell de recentrar-se, redefinir la situació, canviar de perspectiva i trobar altres solucions i adaptació permanent. O sigui, el parpelleig és molt important perquè inclou el concepte de la rapidesa del canvi, de la rapidesa del temps i de com ens hem d'adaptar de forma molt ràpida. Hi ha un altre element que és com una mena de centpeus alat,
que representa el diàleg, perquè el diàleg ha de ser un diàleg molt arrelat a terra, precisament com el dels 100 peus, és a dir, que hem de tenir molts peus i al mateix temps hem de poder volar. O sigui, és un ésser fantàstic, és un ésser de fàbula, diguem, i aquest ésser de fàbula que m'he inventat, que és un 100 peus alat, aquest 100 peus alat és el que representa el diàleg, que és un diàleg que ha de tenir 100 peus perquè ha de tenir molt de compte per on trepitjar. Després tenim un element que és el portal o un arc de color vermell, que és un portal, per una banda, que és un portal que travessem nosaltres, que és el portal de qualsevol edifici gran, precisament els palaus del capitalisme tenen molts portals, però aquest portal és alegòric, és una al·legoria als portals d'internet, perquè a sobre del portal hi ha dues antenes que surten amb dos ulls, i aquests dos ulls són els ulls d'internet que ens observen, o sigui que és el portal de les convencions socials, del control social del patriarcat, és el portal enemic, del que fugen moltes dones. O sigui, el que es veu escenificat és que hi ha moltes dones que corren i que s'escapen d'aquest portal per sortir de l'àrea de poder del patriarcat, però no veuen que la reina, la figura reina, està allà al costat de la boca esperant-les i se'n van corrents cap a un altre cantó. I llavors apareixen elements com un cub i una esfera. L'esfera i el cub representen l'emoció i el raciocini. Hi ha les 7 figures que surten a la pintura que representen les 7 emocions, que són les figures que també faig servir en el conjunt escultòric de les picadores, que surten amb molta obra, també en competicions d'arquitectura, he fet servir aquestes figures, i que també surten a dins de molts textos a la meva filosofia i surten ben explicades, que són les 7 emocions bàsiques, que són les 7 emocions que porten a una vida sostenible, partint de la base que a la física i en matemàtiques s'ha descobert que les emocions dominen per sobre del raciocini i que per tenir un raciocini que funcioni bé i que aporti solucions a problemes concrets del dia a dia, necessites tenir un marc de referència emocional sa. I aquest marc de referència emocional sa és el que tracten les 7 figures de les 7 picadores, que són una representació universal, abstracta, simbòlica, poètica, de 7 emocions bàsiques que són necessàries per realitzar qualsevol procés. I després tenim aquestes dones precisament fugint del capitalisme, fugint del portal d'internet, i la mestressa que les espera allà repenjada al costat de la boca, esperant aviam si les seves sirventes, que són les que criden les altres que estan fugint, si les seves sirventes aconsegueixen atraure les dones que estan fugint de la modernitat i del patriarcat. Això, com podem veure, és un cavall de Troja, que té elements molt feministes, molt que s'arrelen a una filosofia matriarcal, perquè representa aquestes dones, i per al lloc on està la pintura. I per això m'agradaria preguntar-te això darrere, quina és la filosofia darrere, d'aquestes serventes, aquestes dones que fugeixen del món virtual, que fugeixen d'un món i tenen que anar al món més natural. Bé, el món més natural, diguem, perquè si no s'acaba la civilització, no? O sigui, jo el discurs aquest el porto des de fa molts anys, perquè fa molts anys que estic treballant no només el discurs feminista de la representació d'estructures socials, d'estructures de poder, que discuteixo, em considero precisament anarquista, però no sóc un anarquista en el sentit polític de l'anarquisme del 1936 a Catalunya, sinó que sóc un anarquista modern. Sóc un anarquista filosòfic, partint del concepte grec de la anarquia, de la manca de poder o manca de dominació. Per què? Perquè estic arrelat en una cultura matriarcal
surto d'una família que és essencialment matriarcal, la meva àvia paterna era la cap o era el cap de la família i era la dona, era la reina minoica dins de la nostra família. I aquesta persona, aquesta àvia paterna, és la que més m'ha marcat, no? Perquè la branca de la família alemanya portava una estructura patriarcal molt forta a sobre que no es pot comparar. És a dir, que la persona que tenia el poder envers mi, a dins de la família, era l'àvia paterna. I aquesta àvia paterna era minoica de veritat. O sigui, era una minoica de veritat, però de veritat. Era una persona que jo considero una reencarnació de l'illa de Creta, però de les persones de fa 6.000 anys. Llavors, la pintura aquesta com a obra filosòfica, o diguem l'aspecte filosòfic d'aquesta obra, sí que hi és una pintura dedicada a la feminitat i que mostra la representació de la feminitat precisament sota la forma de la reina, però de la reina mare, la mare eterna o la mare universal. I això ho han fet molts altres artistes també, o sigui, no és una cosa que jo m'invento, sinó que estic a dins d'una tradició i d'una continuïtat artística. I ja he citat a Niki Saint-Phal, però també puc citar, per exemple, a Louise Bourgeois, encara que Louise Bourgeois ho faci des de la perspectiva de la por, no? Però és igual, o sigui, tenim tota una sèrie d'artistes europeus que precisament el que fan és arrelar conceptes matriarcals, conceptes feministes, conceptes femenins, de cultura femenina, de tradició femenina, de pensar femení, de cooperació femenina, perquè estem parlant d'un altre modus operandi de la cooperació dins de la cultura europea. I es tracta de representar un tipus de conceptes filosòfics i d'estil de vida com eren els de la cultura minoica. I per què la cultura minoica? Em demanaràs. Doncs és que la cultura minoica és el brèsol de la cultura europea. O sigui, de la cultura minoica surten totes, absolutament totes les cultures europees. És la més antiga, la més desenvolupada, la més igualitària, la més justa, per lo vist. Es veu que era una cultura que, segons els antropòlegs, i que consti que els antropòlegs d'avui dia es barallen sobre els conceptes d'aquesta cultura, com ja es barallaven fa 4.000 anys els grecs, que van descobrir aquesta cultura, perquè era insuportable. O sigui, si tu ets grec, surts d'un patriarcat brutal i visceral i arribes en un món en el que manen les dones i que els homes són un element de joc per les dones, és que et descentra tant que, clar, li agafes por. I d'això, per exemple, doncs va sortir el mite del Minotaure, que es menjava els homes. Clar que se'ls menjava, és que eren les dones que es menjaven els homes, és que se'ls menjaven vius. És allò que aquells homes no tornaven a Grècia, es volien quedar allà per sempre. Allò era un paradís en comparació. Per tant, als grecs els hi feia por. En el patriarcat, tot el que és poder femení li fa por, i li fa una por visceral. I aquesta por visceral es veu representada en les discussions d'avui dia entre antropòlegs que interpreten les estructures de poder, les estructures de cooperació i d'igualtat dins de la cultura minoica de forma molt controversa. O sigui, tenim per una banda antropòlogues com la Ryan Eisler, que veuen una cultura femenina i l'interpreten des de la perspectiva de la feminitat amb un llenguatge feminista, i tens antropòlegs clàssics que fan una interpretació intentant de buscar paral·lels amb la cultura grega de terra ferma, és a dir, d'Atenes o d'Esparta. La cultura d'Esparta, que és la cultura... Els espartans eren la cultura de guerra més forta, masculina, viril, en la que els nens els raptaven a l'edat dels 7 anys i els transformaven en monstres. Amb 13 anys, un nen espartà havia de ser capaç de violar un esclau per sorpresa en un camp. O sigui, els convertien en violadors, en assassins. I per això és que els guerrers d'Esparta eren tan temuts. I els talibans copien les estratègies patriarcals dels espartans per lluitar contra els americans. I també rapten nens i se'ls emporten a les muntanyes del Pakistan. O sigui, tot això és prou real. Per tant, les baralles entre antropòlegs i arqueòlegs d'avui dia representen batalles i baralles antigues que ja es feien a l'antiguitat grega, quan els homes d'Atenes o els homes d'Esparta s'enfrontaven a dones minoiques. I estem ara en una cultura dominada per conceptes patriarcals
i ens costa molt acceptar conceptes que estiguin fora del patriarcat. És a dir, ideals i conceptes lliures, per exemple, del concepte de deute. Les dones minoiques no coneixien el deute, no existia el deute. I les dones es veien privilegiades, i això es pot veure, per exemple, en textos legals inscrits a parets, com per exemple a la paret del temple de la ciutat de Gortis, on hom pot llegir la llei de la illa de Creta sobre la violació. I lo interessant d'aquesta llei és que manava que el violador esdevenia l'esclau d'aquesta dona i per compensar el dany que havia creat havia de treballar mitja vida per compensar el dany que li havia creat. O sigui, era una compensació no de càstig de cos, no el decapitaven, no li feien mal, però havia de treballar per compensar les pèrdues que representava la violació en aquesta dona. Que és una llei que és tan moderna que cap text legal europeu hi figura. Val? O sigui, jo no veig cap text legal europeu en el que figuri que les dones violades han de rebre una compensació econòmica i que el violador ha de compensar de forma directa. Ja m'ho trobaràs. En aquest sentit, a la cultura minoica, que són les dones que jo represento, les dones eren sacrosantes, i aquesta cultura podem dir que és una cultura capgirada a la inversa de la nostra. Llavors, de cara a aquesta natura que es veu a l'obra, què diries que representa la nostra relació amb la natura i amb la terra? Bé, és una relació en la que jo esmeno temes de sostenibilitat, i els temes de sostenibilitat els defineix a partir de la solidaritat femenina entre les dones, la solidaritat femenina envers la natura, que té un altre caire i una altra natura, que no pas la solidaritat dominant del capitalisme, que és un capitalisme extractiu, o sigui, que abusa de la natura en permanència. Per tant, aquí la matrilinearitat, l'orientació cap a la durabilitat de l'espècie humana, és una del no desgast de la natura, i per tant és una altra vegada partint arrelat de les emocions, en les que les emocions manen per sobre del raciocini, en el sentit que les emocions proveeixen aquest marc de reflexió, el marc d'actuació del cervell, el marc d'actuació del còrtex prefrontal, i per això en tot el dibuix els conceptes de sostenibilitat fan referència al canvi, a l'adaptació permanent, a punts d'entrada i sortida de la vida, perquè són també punts d'entrada i sortida del raciocini. O sigui, no és només la porta, el portal d'internet no hi entrem de forma física, o sigui, és una al·legoria. Per tant, són punts d'entrada i sortida del raciocini. No? La vagina sí que és un punt d'entrada físic, però, clar, deformada com està, que sembla una fulla natural d'una planta, sembla una suculenta, no? I és una suculenta de 3 metres d'alçada, per tant, és molt abstracta. Doncs aquesta vagina és una porta d'entrada física, però també és una porta d'entrada simbòlica, no? Una porta metafòrica. I la referència més clara a la sostenibilitat cultural és la de la fulla dibuixada com una boca, amb la que precisament indico que nosaltres existim mentre la natura ens besa a nosaltres. Perdona, no és al revés, o sigui, no és la pretensió aquesta de l'home mascle que es pensa que pot basar la natura i una merda. O sigui, perdona si ho dic d'aquesta manera, o sigui, no hauria de dir paraulotes, però o sigui, la realitat en la que estem vivint és una realitat en la que vivim gràcies a la natura mentre la natura ens ho permet. No és al revés, no és que nosaltres permetem a la natura de viure. La natura, en el moment que es cansi de l'ésser humà, se'l carregarà, i se'l carregarà d'una per totes, o sigui, deixarà d'existir. Hi ha prou espècies que han deixat d'existir, i l'home és candidat a ser una d'aquestes espècies. La pintura tracta del tema de la continuïtat humana en diverses parts, no?
si parlo d'una base filosòfica de sostenibilitat i de continuïtat des de la perspectiva femenina, des del pacte de generacions, i parlo de les dones modernes precisament que fugen del portal d'internet, però que es decanten per les promeses d'un capitalisme que són fal·làcies, és a dir, perquè aquestes promeses no són reals, són promeses que duraran just una o dues generacions i després el món se'n va de norris. Per tant, la dona moderna està en un dilema que no ha tingut la dona minoica. La dona minoica aquest dilema no el veia ni de lluny ni de prop i no era una base de discussió ni de raciocini, per això vivien d'una altra manera, no? Però nosaltres vivim amb aquest dilema i la dona moderna es veu opresa per un patriarcat del que s'ha de defensar, n'ha de fugir en permanència i ha d'escapar-se permanentment d'aquest control social, el control social que precisament a nivell de recerca científica, o sigui, a nivell, per exemple, de recerca dins de la sociologia o de la sociologia crítica, està molt ben explicat en els fenòmens de l'estadística, en el fenomen de com l'estadística en si mateixa és un instrument d'opressió, un instrument del capitalisme per incrementar la repressió i per incrementar la reproducció de sistemes patriarcals de poder, que això ho descriuen de forma molt completa autors com Michel Foucault, Maurice Merleau-Ponty, Boltanski i Thévenot, l'alemany que es diu Nassei o l'húngar que es diu Žižek, Slavoj Žižek, que precisament demostren com el poder de l'estadística es reencarna en les estructures de poder i desigualtat. Llavors, hem escoltat dels espartans, de les cultures minoiques, de la cultura occidental, doncs com es defineix llavors aquesta complexitat de totes aquestes cultures o el diàleg entre totes aquestes cultures a l'obra? Bé, la complexitat de les estratègies de vida es veu representada en les diferents metàfores de canvi i adaptació a dins de la pintura. O sigui, aquí, per exemple, l'exemple més concret i més clar que he donat és el del parpelleig. O sigui, hi ha representades dues vegades parpelles inverses, que són polars, és a dir, que tenim una parpella al nord i tenim una parpella al sud. I aquestes parpelles són els ulls que s'obren i es tanquen, és a dir, el parpelleig. I el parpelleig és allò que ens permet reubicar-nos en qualsevol situació de conversa que estiguem, en qualsevol situació de treball, en qualsevol situació de resolució d'un problema, perquè el parpelleig sempre per al cervell és el micromoment de descans necessari per canviar de perspectiva. És a dir, el parpelleig representa un canvi de perspectiva molt ràpid. I l'element, diguem, que la cultura femenina o la cultura minoica, diguem, porta més per mi, és la capacitat aquesta femenina del parpelleig i de transformar situacions de forma ultra ràpida, no? Amb decisions molt arrelades precisament en el context emocional. Per tant, les estratègies han de ser bàsicament emocionals i han de ser ràpides, o sigui, han de ser d'aplicació ràpida. Això la pintura no ho pot transmetre. És una cosa que s'ha de discutir. I és per això que estem fent aquesta entrevista, no? O sigui, l'entrevista és el punt de partida d'una discussió que es pot aprofundir i que jo oferiré, però que és una discussió que no s'acabarà amb aquesta entrevista. Vale. Bé, doncs, llavors, pensant més en els antecedents o en el diàleg contemporani de lo que és aquesta obra, on diries que se situa? On diries que què aporta? Què expandeix o en què es basa més què aporta en el diàleg de l'obra? Aquesta obra
la part més important, o l'aspecte més important, és que és una obra que s'encadena dins d'un grup d'obres que he fet al llarg de molts anys, primera, o sigui que és un dels elements de continuïtat dins del total de la meva obra. Segona, és una obra que s'ordena i que es pot perfectament integrar en un seguit d'obres, com per exemple les obres de Niki de Saint-Phal i la seva escultura Hon en Cathedral, que és, o sigui, ella, una catedral, del 1966, o l'obra, per exemple, de Joan Miró, Dona i ocell, del Parc de l'Escorxador de Barcelona, del 1983. O sigui, hi ha una referència explícita als elements més simbòlics precisament del cos, que són elements del discurs de Foucault i de tots els altres, precisament crítics del capitalisme i del patriarcat en el que estem vivint, un patriarcat que es desmunta sol, no? En termes de sostenibilitat. Llavors, aquesta obra ara encaixa més que mai perquè precisament la discussió sobre la pandèmia del Covid lligada i vinculada a el que és la crisi climàtica s'articula a Alemanya pel fet que, per exemple, a Alemanya publiquen a les notícies que en l'any de Covid, l'any de paràlisi del turisme, de tot el que és l'indústria del plaer, l'indústria, diguem, de l'oci, l'aturació d'aquesta indústria és el que ha portat que Alemanya hagi complert per primera vegada en no sé quants anys totes les metes que tenia acordades en els contractes de París per protegir el canvi climàtic o per precisament aturar o frenar el canvi climàtic. L'obra, a més, doncs, és un pictograma dels elements de l'amor que ningú no veu ni reconeix perquè, o sigui, ella és d'acudit que jo hagi de pintar una vàgina de 3 metres i que durant anys el públic de Colònia s'hi passegi i ho interpreti com una planta. Això demostra que milers d'homes que passen per allà, primera, ni s'hi fixen, segona, quan fan l'amor no sé què veuen i no sé què miren, però o sigui, de tenir la curiositat de saber d'on vinc, això em sembla que els homes no ho tenen, o sigui, sembla ser que fer l'amor és un forat negre i punt, no? Llavors, en aquest sentit, durant 20 anys no he rebut ni un comentari sobre el que representen aquelles fulles verdes. I això m'estranya molt, mentre que quan ho parlo de forma conscient amb alguna dona aquí a Alemanya, la dona alemana de seguida ho identifica i de seguida diu, clar, és veritat, hòstia, no hi havia caigut per el color, però tens raó. Bé, i què? I per què no hi ha un procés? O sigui, com és possible que un símbol tan potent quedi ignorat, que ningú se n'adoni i que jo pugui, com a artista, prendre-li el pèl a l'arquitecte que m'encarrega l'obra i a tota la societat durant 20 anys sense que ningú em digui Ginastet, has passat, o sigui, sense cap comentari, no? Després, per tant, aquesta obra és un cavall de Troia que redueix la indiferència o el fredor cultural del capitalisme, però molt, perquè és una obra molt femenina, i és un element d'unió entre el que és el factor de reproducció biològic i el cultural, que jo, a més, doncs, recolzaria amb 3 idees principals. O sigui, jo abans he parlat de l'antropòloga americana Ryan Eisler i tornaria a fer-ho, i aquí sí que citaré el llibre amb el que ella va publicar el 1988, que es diu The Chalice and the Blade, en el que ella parla del que és necessari, que és a dir, una feminització de la superfície llegible cultural. O sigui, estem parlant de com s'interpreta cultura i que jo entenc que Ryan Eisler fa una molt bona feina en interpretar la cultura minoica tal com ho fa ella i no els altres. O sigui, no estic gens d'acord amb interpretacions antropològiques o interpretacions arqueològiques de la cultura minoica masculines, que les he llegit i no hi estic d'acord, o sigui, no tenen punt de comparació amb l'interpretació que fa la senyora Eisler. I ho sento molt, però penso que ens hem d'escoltar més la d'Eisler que no pas una altra. Llavors, també hi ha una altra narrativa que és important, a la que jo sóc adepte i a la que m'acullo, doncs, per justificar les meves actuacions, que és la narrativa de Jean Ditloff, expressada en el seu llibre The Continuum Concept, el 1977,
que precisament és un estudi antropològic sincer, i és, per cert, l'únic que va publicar, d'una cultura d'índios a l'Amazones que es diuen Yequana, i que són una tribu índia que viuen en acord permanent, en integració permanent amb la natura, i aquesta integració natural surt d'una adaptació permanent al mitjà, al medi ambient, i és una adaptació perfectament sostenible. Hi ha un tercer argument que per mi és molt important, que és un argument de la por. Vull dir sincerament que és un argument masculí, que és un argument doncs, de la por, arrelat en la por, en la dominació, en una estructura jeràrquica de poder. És una diguem, distòpia, una narrativa de distòpia horrorosa, que ve d'un autor francès que a més era el director del Museu de les Ciències a París durant molts anys, i una persona molt culta i molt interessant, però que va escriure un llibre que es diu L'homme symbiotique, i aquest llibre es va publicar el 2000. I aquest llibre explica com l'ésser humà esdevindrà un ésser connectat a la màquina, és a dir, que serem tots una humanitat subjectada per un ordinador central, una ingent intel·ligència mundial global, que serà la xarxa o que serà l'internet, que precisament és aquell portal d'internet del que fugen les meves dones a la pintura, no? I per tant, o sigui, el concepte aquesta distòpia del Joël de Rosnay és, diguem, per mi un motiu de treballar i d'actuar en contra de la distòpia ella mateixa descrita per al Joël de Rosnay, que trobo horrorosa i nascuda d'una fantasia de la desil·lusió després de veure les atrocitats de les que és capaç l'ésser humà en general, però en particular l'home, a la Segona Guerra Mundial, incloent-hi el genocidi dels jueus i molts altres genocidis que es van fer. Per acabar, jo dic personalment que aquesta obra, que està a la Galeria de l'Òpera, sembla una víctima de la circumstància del capitalisme, de voler un espai millor, un espai nou o un espai més gran, o canviar l'espai, o aquest moviment sempre cap endavant sense mirar cap enrere. I més si és un cavall de Troia que ningú ha sapigut desxifrar-lo, ningú s'ha parat a mirar-lo amb deteniment, perquè moltes d'aquestes pintures són bastant òbvies les formes que hi ha. Llavors, per acabar, m'agradaria preguntar doncs, què suposa la destrucció d'aquesta obra? Bé, en primer lloc, és com quan es destrueix qualsevol altra obra pública, és la pèrdua d'un referent cultural. Segona, és una pèrdua d'un element de la iconografia d'un artista català a Alemanya que es diu Ginestet. I aquesta obra és una obra que està emmarcada en un seguit o en una família d'obres relacionades per un mateix tema. O sigui, no estem parlant de qualsevol petita obra, sinó que estem parlant d'un representant d'un element cultural que és públic. És un empobriment, representa un empobriment per lo que és el turisme cultural, ja que aquesta obra està indexada en rutes turístiques i que precisament doncs, jo he viscut autocars plens de catalans que es passejaven per Colònia i que anaven a veure aquesta obra, i és la pèrdua d'un cavall de Troia cultural, o sigui, perquè és un cavall de Troia que, no puc fotre jo més la guitza al públic general alemany que d'aquesta manera. O sigui, no hi ha una manera més òbvia de fer la guitza a la gent, al públic general, que no sigui aquesta. I si es perd l'obra real, l'obra concreta a Colònia, llavors quedaria només aquesta reminiscència digital, que és el nostre interviu, que són les fotos, que són les pel·lícules que hem fet, que quedarien a la xarxa social, que és precisament el portal del que estan fugint les dones dins de l'obra. Per tant, jo aquí veig que acabaríem amb una atròfia cultural, amb una ceguetat deliberada, és a dir, que ens quedem cecs d'un ull, de l'ull femení. Per què? Doncs perquè és un mecanisme més per obliterar
cultura d'una feminitat, una cultura que reivindica una feminitat castigada enormement pel patriarcat, que precisament aboca el patriarcat ell mateix al seu propi fi, a la seva pròpia fi. O sigui, el capitalisme s'està acabant. Totes les institucions del capitalisme, començant pel Fons Monetari Internacional, passant per la Banca Central Europea, és que és igual, tothom ho diu. El capitalisme s'està acabant, s'ha de reinventar. Però què és el que es reinventarà, sobre quina base? Jo estic proposant unes bases per la reinvenció i trobo que esborrar aquesta proposta senzillament empobreix el ventall de possibilitats que tenim per escollir. O sigui, a nivell del que és la permanència de la nostra cultura, poso en dubte que l'humanitat continuï existint si s'esborra aquesta pintura. Vale. Doncs em sembla que ha quedat molt clar tots lo intricada que és aquesta pintura i només fa falta dir que moltes gràcies, Andreu, per explicar-nos. Crec que traurem molt de profit amb aquesta reminiscència digital. Esperem que sí. Dient que aquesta obra estarà en peu fins al juny-juliol... Sí, potser sí, potser inclús la mantindran. O sigui, ara mateix m'estic enfrontant al nou propietari de l'immoble i que m'havien dit que hi havia la possibilitat de que s'esborri l'obra. Bueno, no m'hi estic enfrontant, senzillament he entrat en diàleg i he demanat que per favor que no s'esborri i que com a autor legal de l'obra els hi he enviat el text legal alemany que m'empara i em protegeix béns culturals que són públics, i aquest és un bé cultural públic, i com a autor de l'obra tinc el dret de prohibir que s'esborri o prohibir que es desfaci, no? Jo estic disposat a fer compromisos. O sigui, podem substituir aquesta obra per una obra vertical, diguem. Però el que vull és que quedi el tema. Com a molt, vull que el tema es representi millor. No vull que es perdi el contingut. I en aquest sentit miraré de, primer, trobar una solució constructiva amb els nous propietaris. Si això no es dona, llavors em barallaré.